20 anys de la Ruta del Cister, 5 anys de concerts d'estiu. Del 18 de juliol al 22 d'agost, músiques a Bellpuig, Poblet, Santes Creus i Vallbona. Benjamin Topkin, La Vella Dixieland, Gospel Soul, Menage a Trois i molts més. Informa-te'n a www.larutadelcister.info. Aquest estiu viu la música a la Ruta del Cister.